Ma Isabel és la marxa cristiana que anem a escoltar ara, escrita pel contestà Francisco Valor Llorens i estrenada en 2010 en el 38 Festival de Música Festera de la Unió Musical Contestana, dins de l'homenatge que esta banda li va fer al compositor, subdirector i músic de la mateixa, tot i que donant la seva joventut atresorava ja un impressionant repertori de composicions de música festera i èxits reconeguts per tot arreu de la Comunitat Valenciana. Per això diuen que la seva banda, per desmentir allò que diu que nadie es profeta en su tierra, li van fer aquest reconeixement. Per lo curiós del nom d'aquesta marxa explicarem que Ma Isabel és el diminutiu llatinoamericà de mamà Isabel. Isabel era la mare de Rafael Briet Seguí, membre de la fila Cavalleria Ministerial i alcalde de la localitat, i a qui va dirigida aquesta composició. Avui, la nostra banda, al crit de Abellum interquinum bellum, que vol dir a la guerra fins l'extermini, vol dedicar esta peça a les filades almorats de Moraira, conqueridores de Benissa i dracs negres del Verger, en reconeixement a l'esperit fester que al llarg dels anys han demostrat tindre i dels que ens han fet partíceps. Per a ells i per a tots vostès, Ma Isabel, marxa cristiana de Francisco Valor Llorens, conduïda pel nostre director Pau Climent i Montaner.